ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Hachiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un cal i talè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un cal i talè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. ¡Bravo! Yoichi i la màquina Alex II de Tawara competiran amb el temible i genial robocuiner Sully, un dels 7 ganivers del general del sabor en el tren per a gourmets Royal Alex. Hauran de preparar un menú complet. De moment estan empatats i el jurat emetrà el veredicte després d'un enfrontament amb postres que tindrà lloc a l'endemà. Mentre els nostres protagonistes són víctimes de la inseguretat i el nerviosisme, el tren continua el seu implacable recorregut. Endavant! Un nou objectiu, les postres. Comprovació completada. Elaboració de dades a les 5 del matí. Pla de treball codi A3. I això? No, no ens serveix. No disposa de l'equilibri adequat pel que fa a la frescor. Mirem altres combinacions. Per fi se n'ha anat. És inútil! Inútil, inútil! A este pas no vencerem mai el robocuiner. Necessitem una idea completament nova. Abans que es faci de dia, ell haurà decidit quin plat ha de preparar. I nosaltres encara no tenim ni una alternativa factible. Si continuem per este camí, no ho aconseguirem. Yoichi. Oh, no us preocupeu per Yoichi. Se les apanyarà bé. Però és que semblava que tenia molts problemes. Sempre fa igual, tu tranquil. És veritat. Estic segura que se li acudirà una idea brillant. I com sempre ens deixarà tots bocabadats. No li diuen Mr. Hachiko de vegades, veritat, Noriko? Tens raó. Escolta, Koyama. Sí. Has vist com neva? Sí, i tant. Rei del gust. Digues. Ja és l'hora de dormir, no troba? Com vols que puga dormir en una nit com esta? I estic convençut que tu estàs igual d'intranquil que jo. Té tota la raó del món. Quin remei. I què farem? Què? Li avenix veure alguna cosa?
Un poc de cervesa mentre mirem com neva. Molt poètic. Passi, està obert. Senyora. Disculpen. He vingut perquè no podia dormir. Escolte, no serveix de res que els tres estem tan preocupats per Yoichi. Ho sé molt bé, però tot i així sóc absolutament incapaç de tranquil·litzar-me. No sé què em passa avui. Miren, últimament he estat pensant... El contacte amb tantes persones noves mentre preparava tots aquests plats ha fet madurar molt Yoichi. Però a voltes, quan el veig treballar, em fa l'efecte que creix massa de pressa. Em fa por que un dia m'abandoni. Segons el meu parer, això no seria greu. És llei de vida que els fills abandonen el niu. Val més que no ho oblide mai, Noriko. És veritat. Tot el que podem fer és esperar que creixen fins convertir-se en persones de profit. I en el seu cas, això es pot comprovar quan tastes qualsevol dels seus plats. No obstant això, em preocupa molt el que puga fer el robocuiner. Dubte molt que de veritat hagi perdut la seva ànima de cuiner. Per què diu això? Perquè crec que la seva ànima... És possible que hagi caigut molt més a prop del que ell es pensa. Meravellós, Yoichi. Ara veig que no ha sigut un error preparar este plat per a esta ocasió. L'arròs roig el preparen els pares per als fills quan volen celebrar que s'han fet grans. Ton pare ho hauria fet si visquera. Però l'he fet jo i ho he fet en el seu lloc. Marui! Gràcies, gràcies! Moltes gràcies! Per amor? Ai, ai! Què passa? Què ha sigut això? Senyores i senyors passatgers, els informem que la neu impedeix el pas per les vies. En estos moments estem llevant la neu, però calculem que el tren no podrà reprendre la marxa fins a les 7 del matí aproximadament. Lamentem els problemes que això els puga ocasionar. Tawara, on estem ara? Espera un moment que ho comprove. Estem entre Shiraishi i Sendai. I justament a prop d'ací munten un mercat de matinada. Allí està! Tawara, vaig un moment al mercat per ingredients nous. Què has dit? Tranquil, tu queda't ací i comprova les dades. És possible que en aquell mercat trobi algun ingredient especial. T'hem descobert! Què feu els dos desperts? De veritat pensaves anar-te'n sense nosaltres? Si Noriko ho sap... Ni t'atrevisques, és molt perillós. Estàs avisat! Bona sort, Yoichi. Tu tens la clau per aconseguir esta victòria. Robocuiner, què pretens? Qualsevol cosa em pot servir. Hem de trobar-la. Una idea per a guanyar el robocuiner. Un ingredient que el supere.
menjar millor que els d'ell. Un ingredient que no tinga en la seva base de dades. He de preparar unes postres completament noves. No hem tingut sort, Yoichi. No, ens haurem d'acontentar amb les dades de l'ordinador de Tawara. Hi ha algú en terra! És veritat! Es troba bé? M'és barat i crec que m'he torçut el turmell. Oi. Yoichi. Vinga, la portaré a l'esquena, senyora. Moltes gràcies. Des que era xicoteta, no he deixat de visitar este temple cada matí. Ni un sol matí, xiquets. En honor al déu del ramat? Per favor, que Yoichi no perda contra el robocuiner. Moltes gràcies, xiquets. Em sap greu haver-vos destorbat, de veres. No té importància. Me n'alegre. Caram, estàs ple de neu. De moment t'hauràs d'apanyar a massa. Ja ho tinc! Molt bé, senyora, molt bé! Acaba de descobrir les postres que buscava. Gràcies, moltes gràcies, senyora! Visca! Yoichi! Tornem al tren! Vinga! Anem per la victòria, amics! De pressa! Així que han llevat la neu de la via, el Royal Alex ha continuat el viatge amb 2 hores de retard. Ha abandonat Shiraishi a tota màquina per dirigir-se cap a la seva destinació a Ueno, Tòquio. Per descomptat. Molt bé, Yoichi, és una idea sorprenent. Sí. De manera que has tornat, Yoichi Ajiyoshi. Et demostraré que la meua cuina no es deixa guanyar pels vostres sentiments. Quina sala més guai! Perdoneu, vos importaria ensenyar a estos xiquets com funciona això? Serà un plaer, però aneu en compte, d'acord? D'acord! Escolta, esta màquina és l'Àlex II? Sí, és una màquina capaç de preparar tota classe de plats deliciosos. Ja estem a Utsunomiya? Senyores i senyors, està a punt de començar l'última etapa de la nostra recerca de sabors. Després d'haver empatat amb els plats anteriors, ens agradaria aconseguir un desempat amb estes postres. Per començar, tastarem el plat del robocuiner Sully, un dels 7 ganivets de la Lliga. Què és això? Que bonita pinta! La presentació és magnífica! La gelatina de fruita sembla ballar dins d'eixa copa transparent. I totes les fruites estan tallades a la mida exacta, com si foren pedres precioses. Té un aspecte molt bo i molt fresc. A veure què ho taste. Te ho poses en la boca i notes com totes les estrelles del firmament et brillen en la llengua. Estes postres són una explosió de sabor superdeliciosa! Un moment. És massa prompte per a opinar. Fixes en la copa. Pensava que era de cristall, però estava equivocada. Fa una olor dolça. De veres? Jo juraria que és de cristall. Ai! Es nota que és la mare de Mr. Ajiko. Ho ha vist de seguida. Oh! Se l'ha menjat! Exactament. Perquè està fet amb una pasta de sucre i ametles. Boníssima. No, no pot ser! Impressionant! La copa també forma part de les postres. Quina meravella! És la primera volta que tinc aquesta sensació.
Em transmet tantes sensacions agradables. I a mi? Què els sembla el sabor que els he oferit? He utilitzat els millors ingredients i les tècniques més avançades amb les idees més creatives. I tot això, amb amor. He projectat els meus sentiments cap a vostès i per això el meu plat està ple de sensacions i d'afecte. Encara penseu que podeu superar estes postres? D'on prové la passió que demostren? Tawara. Ja està. Senyores i senyors, l'Express Royal Alex prompte arribarà a la seva destinació final, l'estació d'Ueno. Però abans, en el temps que queda, tasten est últim plat. Unes postres. Totalment noves, elaborades per Àlex II i per nosaltres. Les nostres postres! Què és això? Què és això? Se suposa que són postres? Però què deu haver preparat a Chico? Impossible! Això no deu ser... carn de vedella? Vedella? I en l'interior... pastís de castanyes! És preciós, com un nenúfar flotant en un llac al capvespre. És veritat! Ja ho entenc! L'estàtua de la vaca! Ha mostrat el cor generós de l'anciana en estes postres. I Àlex i jo hem calculat l'equilibri perfecte de les quantitats i dels ingredients. Esta és la nostra resposta en forma de postres. Senyor Koyama. Sí? Tenia vostè raó. Des de quan és capaç el meu fill de crear estos sabors tan especials? Qui ho sap? Jo, per més que ho pense, no li ho sabria dir. Veritat, Chico? Ha de ser una broma! Això no podem considerar-ho postres! Des de fa segles, i tant en la cultura occidental com en l'oriental, les postres són un plat que es consumeix després d'un menú salat. Ha de ser dolç i refrescant. La carn de vedella és pròpia d'un primer plat, però no d'unes postres. Això és una bogeria total. Com he d'acceptar-ho com a postres? Està deliciós. Està boníssim! Cada categoria! M'encanta! No pot ser! I tant que pot ser. La carn està tallada en tires tan fines que es fon quan entra en contacte amb la llengua. Que tendre! I observa això també. És una salsa sucosa anomenada fond de veau, una delícia. I això no és tot. Mireu les castanyes que porta este pastís. Les han marinat amb rom mesclat amb canella i nou moscada que els dona un aroma exquisida. És fascinant que tinga un sabor tan bo. La dolçor de les castanyes. I el cos de la carn de vedella. Este sabor sí que és explosiu. És una bomba! És una bomba! Com pot ser? En eixe cas, en què queda el sabor que tant he buscat durant tot este temps? Què he fet malament? He posat en estes postres tot l'afecte que sóc capaç de sentir. He posat tot el meu amor i tot i així m'han superat. Què em falta exactament? Que algú me ho diga! Ah! Jo et donaré la resposta que busques. Qui eres tu? Jo gaudís del menjar en general. Jo confirme el sabor de part d'aquells que no ho saben fer. Per a mi no existeix un sabor desagradable. Em diuen el gourmet enmascarat. Ja he arribat! Tu eres el gourmet enmascarat? Jo sóc. I com seràs capaç d'explicar-me això? Com? No sigues insolent. Tu fa un moment afirmaves que havies posat tot el teu amor, que havies convertit l'amor en menjar. Sí, és cert. I es pot saber què és això que tens en l'esquena? Això?
Per a tu representen els teus braços i les teues cames. Com has de posar tot el teu amor en alguna cosa si ni tan sols el vols a tu mateix? Fixa't en ells. És la confiança i la col·laboració entre ells la font d'inspiració dels seus plats. I tu? Em pots dir a qui va dirigir tot eixe amor de què parles? Busca bé dins del teu cor i fes-te esta pregunta. Perquè encara tens un cor que et permet preparar postres delicioses, però si no escoltes la seva veu quan et parla, no et servirà de res. Mira, tasta les postres que han preparat els teus rivals. ¡Oh, este sabor! ¡Ah! ¡Es deliciós! ¡Quina meravella! Ja ho recorde! Ja ho puc sentir! Em parla de l'esperit dels meus primers anys com a cuiner. En aquella època jo només volia cuinar, només volia preparar coses bones! És veritat! Anava a 300 quilòmetres per mos! Ja veig les meravelloses flors en els cors de Yoichi Tawara. Quina meravella! Fins ara he estat recorrent un camí equivocat del món del sabor, però ara he vist la llum! D'ara en avant no abandonaré mai el bon camí, no en tornaré a perdre mai més! Canviaré i continuaré avançant amb tota la meva ànima per este camí. Deixaré que la cuina em porti allà on calga! El gourmet emmascarat ha parlat! Estava deliciós! Estació de bueno. Estació de bueno. M'has donat una bona lliçó. Si ens tornem a trobar, competirem en una autèntica recerca de sabors. Fins sempre. Yoichi, estic convençut que Sully no oblidarà fàcilment este viatge. I nosaltres tampoc. Ni el Royal Alex. Hola. Ni tan sols m'havia parat a pensar que ara esta armadura em sembla molt lleugera. El meu pròxim objectiu serà la recerca de sabors.味将軍の魔の手から食堂を守ってほしいと書いた手紙が俺を瀬戸内海へと導いた。しかしそこには味将軍グループの瀬戸内少年料理団の仕掛けた罠が俺を待ち受けていた。次回ミスター実行島巡り磯鍋競争七坊町人大石ロシ登場。おいしいよ。Els gargots de la paret queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallàvem sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia